L'entitat Joventut pel Clima ha convocat pel pròxim divendres dia 19 d'abril a les 6 de l'hora baixa una manifestació per fer una crida a una acció global contra el clima. Amb el lema "El nostre futur s'asseca, tanquem-los l'aixeta a ells", aquesta entitat vol mobilitzar el major nombre de ciutadans possibles de totes les edats. Volen fer visibles les problemàtiques derivades de les fortes onades de calor viscudes en els darrers anys i també reclamen molta més implicació política. I també denunciem que, tot i que tots aquests problemes agreujats, el govern balear reclama i apela a la responsabilitat individual dels ciutadans per fer front a la sequera, mentre no es posa cap límit ni cap restricció als sectors i les activitats econòmiques que més aigua consumeixen. Nosaltres volem posar el focus en 4 punts. Un és el sector turístic, els creuers, el creixement urbanístic i els camps de golf. Estan els joves de les illes conscienciats o implicats en els moviments ecologistes? Crec que estem conscienciats, però no del tot. Jo crec que podríem fer més o interessar-nos més. I de més coses per intentar conscienciar les classes, les aules, però bueno, al final cadascú decideix si vol seguir-ho o no. Jo no m'ho pres malament, però simplement és una que no va molt enllà. Interessar, claro, però és el que dic, avui en dia hi ha moltes eines i si realment la gent jove no s'implica és perquè no li surt els ous. Bueno, jo intento el màxim possible, més que reciclar o qualsevol cosa així, tipus... A veure, no faig molta cosa, però sí que intento ajudar el màxim possible. Es podria dir que mitges. Amb algunes d'aquestes preocupacions, l'any 2019 neixen a Europa moviments com Fridays for Future, un lloc on els joves deien prou a les polítiques mediambientals. Va arribar també a les illes, on va treure milers de persones al carrer. La pandèmia, diuen, va ser un cop dur. Va ser una aturada que la Terra va pegar un respir i varen poder veure, també com les emissions varen davallar, com la natura es recuperava, però això sí que va ser a nivell social un cop molt fort, desmobilitzador i també desmuntant tot el que són les forces dels moviments socials. Consideren que els grups més implicats són els joves d'entre 14 i 30 anys, especialment els universitaris. Són els més conscients i els que més pateixen pel clima. Hi ha moltes coses que no estan en el nostre control com a ciutadans, que és molt difícil saber què poden fer per controlar, perquè bé, poden reciclar, però hi ha moltes coses que s'han de controlar i no sé fins quin punt ho poden gestionar nosaltres. Per això insisteixen, és necessari incorporar al currículum educatiu temàtiques ambientals. Sempre que la xerra s'ho fa des de perspectiva molt bàsica, que falta passar per molt de filtres i sempre ens arriba apel·lant a l'acció individual. I això encara angoixa més a les persones. Una eina més, diuen, per impulsar des dels joves la mobilització social que requereix la lluita pel medi ambient.